viure la nit més màgica de l'any. I els hi fem l'entrega de les claus de totes les cases de Roda perquè puguin portar els regals a tots els nens i nenes de Roda de Berà. Com esteu? Hem de ser aquí avui, en aquesta nit màgica, per compartir amb vosaltres els vostres desitjos, els vostres somnis, les vostres peticions i, sobretot, els regals que ens heu demanat. No tenemos ya ni palabras en agradecer todo lo que nos encontramos en Roda. La alegría de esta noche es que nosotros vamos a pasar a su casa. Ahora mismo nos vamos para allá. ¡Hasta luego!